Patri Torrent, benvingut. Tenim a punt? Sí, necessita... No? Tenim també el suport. Això de la tecnologia ja veieu que aquests dies ha sigut definitiu. Ajuda molt, transmet i sobretot fa arribar moltes vegades la paraula juntament amb el que és la imatge. Doncs com us deia, tot plegat ha sigut gràcies a molts i a molta gent, però també, en aquest cas, sobretot també per la gent que ha participat aquí, a l'Agència Catalana de Turisme. I per això el senyor Patrick Torrent, director executiu, ens parlarà ara de programa Pirineus, aquest sí que ens afecta a tots i de ple, i experiències gastronòmiques, que ha sigut una mica el fil conductor d'això. Gràcies i benvingut. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies per introduir-nos i gràcies per, sobretot, donar-nos l'oportunitat de poder explicar el programa Pirineus. Què és el programa Pirineus? Per què des de l'Agència Catalana de Turisme, però també des del Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida, del Patronat de Turisme de la Diputació de Girona, del Patronat de Turisme de la Diputació de Barcelona, des del Consell General d'Aran, des de Turisme de Barcelona i des de l'IDAPA, impulsem aquest programa des de l'any 2003. Permeteu-me que comenti que el programa Pirineus neix amb la vocació de crear marca, de construir marca plegats, marca conjunta. I la necessitat que veiem nosaltres és que aquesta marca no ha de ser només una marca proposada, plantejada i exposada des de les administracions, és una marca que ha de ser contemplada i valorada per cadascuna de les persones que formem part de la marca Pirineus i que treballem en la marca Pirineus. I per això creiem que també en l'àmbit de la gastronomia la marca Pirineus és una marca a ser reivindicada. Què és Pirineus i qui en forma part? Pirineus es crea, com hem comentat, l'any 2003. És una marca que neix, evidentment la marca Pirineus neix molt abans de 2003 com a marca turística. De fet, els nostres anàlisis d'estudis de mercat identifiquen que està entre les 4 marques més reconegudes de Catalunya. A banda de la marca Barcelona, de la marca Costa Brava i de la marca Costa Daurada, Pirineus és una d'aquestes 4 marques. I amb Costa Daurada estan allà frec a frec, en funció del tipus d'estudis ens diuen que està més reconeguda la marca Pirineus que la marca Costa Daurada. 2003 és l'any de creació. Pretenem consolidar el turisme a les comarques del Pirineu català amb aquest model de turisme responsable i competitiu, que és el que creiem que ha de ser el que ens ha de permetre impulsar aquesta activitat al territori dels Pirineus i consolidar-la. 11 comarques fan part de la marca Pirineus, conceptualment. La marca Pirineus com a territori geogràfic, com a destinació turística, com a país, la formen les 11 comarques, a l'Empordà, a l'Urgell, Alta Ribagorça, Berguedà, Cerdanya, Garrotxa, Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Ripollès, Solsonès i Val d'Aran. Tots ells integrants d'un territori que té elements en comú i que creiem que és important posar-los en valor. I un dels elements importants que tenen en comú, quan l'altre dia comentàvem també quins són els elements diferenciadors de la marca Pirineus, identitaris, que ens qualifiquen com a territori, com a destinació, la gastronomia emergia com un dels elements més importants i per això creiem que és especialment rellevant ser aquí avui reivindicant també la marca Pirineus en el seu àmbit gastronòmic. Quines institucions treballem per la marca Pirineus? En primer lloc, això no punxa, és igual. En primer lloc, Val d'Aran, des d'oest cap a est, Val d'Aran, Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Alta Ribagorça, tots aquests territoris estan representats pel Consell General d'Aran, estan representats també per la Diputació de Lleida, pel programa Ara Lleida, Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida, representats també per la marca Costa Brava Pirineu de Girona, pel Patronat de Turisme de la Diputació de Girona. La Diputació de Barcelona també hi té el Berguedà i per tant també participa activament en la promoció de la marca Pirineus, l'Institut de l'Alt Pirineu i Aran i Turisme de Barcelona, que Turisme de Barcelona s'ha incorporat recentment per promoure aquest programa Pirineus Barcelona, per donar-li recorregut i de fet per ajudar i impulsar també a través de la marca Barcelona a identificar l'oportunitat que ofereix el Pirineu per la proximitat amb la ciutat de Barcelona d'oferir propostes transversals i propostes que combinin turisme urbà amb turisme, en aquest cas, de muntanya. Per tant, una proposta territorial completa i una proposta pressupostària també reeixida. 710.000 euros és el pressupost 2016 de la marca Pirineus, pressupost que es repetirà amb aquesta mateixa xifra a l'any 2017. Val a dir que fins l'any 2015 el pressupost era la meitat d'aquest. Per tant, hem aconseguit, a partir de la celebració de l'any del turisme interior i de muntanya l'any 2015, que com a llegat, com a testimoni, com a herència d'aquell any, com a mínim aconseguíssim duplicar aquest pressupost. Aquest és el pressupost directament dedicat a la promoció dels Pirineus pel programa Pirineus. Això no vol dir que no hi hagi altres pressupostos que les diferents institucions dediquem a la promoció del turisme als Pirineus de forma individualitzada.
L'Agència Catalana de Turisme, per exemple, va presentar tot just fa uns dies la campanya d'hivern, la campanya de neu de televisió. Bé, aquesta està, evidentment, íntegrament dedicada a promocionar el turisme al territori dels Pirineus. Com i què treballa la marca Pirineus? Què treballa el programa Pirineus? Evidentment, treballem en pla, treballem en guió, i el guió és aquest Pla Estratègic dels Pirineus 2015-2018, que consensuem entre tots aquests 7 membres de la taula que comentava abans, que ens posem d'acord, perquè evidentment el que no podem fer tampoc és trepitjar continguts. I per aquesta raó el Pla Estratègic dels Pirineus ens ajuda a, sobretot, tenir definit cap a on volem anar com a marca, cap a on volem anar com a territori. I a partir d'aquí generem el pla d'actuacions anual. Cada any un pla d'actuacions, que és el que consumeix aquests 710.000 euros que comentava, que és el que ens permet desplegar actuacions especialment als mercats que tenim prioritzats. No anem a tot arreu, els recursos són limitats, són escassos i cal prioritzar. Cal dir cap a on és més important o és més oportú o ens genera més retorn invertir aquests recursos. En mercats internacionals, França, Alemanya, Bèlgica, Holanda, Luxemburg i Israel com a mercats prioritaris. El mercat espanyol a la Comunitat de Madrid, a València, al País Basc i a Navarra, i a Catalunya, òbviament, a tota la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona i, evidentment, amb la promoció específica de la marca Pirineus de Catalunya. En mercats propers, la marca és coneguda, és molt reconeguda i anem directament i podem anar directament a fer accions a públic final, perquè se'ns reconeix i se'ns identifica. En mercats més llunyans, en què la marca té menys reconeixement, és important anar de la mà d'intermediació, de la mà també de mitjans de comunicació, de la mà de prescriptors de marca que ens ajudin a arribar a aquest públic final. Quin tipus d'actuacions fem en el marc del programa Pirineus? Fonamentalment, el que fem és dotar de continguts, explicar què són els Pirineus. Per aconseguir atraure públic als Pirineus, per nosaltres és molt rellevant que coneguin i que estimin els Pirineus i per això fem esforços en comunicar. Editem mapes, editem guies, editem material, contingut, guies, dossiers que ajuden a exposar el que ofereix el Pirineu a nivell de recursos. De recursos de tota mena, de recursos naturals, però també de recursos culturals, de recursos paisatgístics i, evidentment, també en l'àmbit de la gastronomia. A més, ara estem treballant de forma molt directa el concepte de les emocions. Tradicionalment, quan es feia màrqueting turístic, la gent s'esforçava a promocionar postals, imatges precioses. Nosaltres intentem treballar, sobretot, emocions, intentem treballar, sobretot, experiències. Ara potser està excessivament utilitzat el concepte de les experiències, però entenem que la gent ha de venir al Pirineu a fer-hi coses, a gaudir-hi estats positius d'ànim al voltant d'alguna activitat que es faci al Pirineu i que permeti posar en valor els recursos del Pirineu. En parlem, doncs, de batecs d'emoció. Tenim també un programa intern de comunicació en què intentem treballar la marca Pirineus amb els Consells Comarcals. Aquí comptem amb la col·laboració de tots els Consells Comarcals, dels 11 Consells Comarcals implicats en la marca Pirineus, i evidentment el que treballem també és intel·ligència de mercat, comparar-nos amb altres destinacions equivalents o comparables del món, especialment d'Europa, especialment la zona dels Alps, especialment la zona dels Dolomites italians, per veure què és el que podem aportar nosaltres de diferent, quins són els nostres factors de singularització. Les accions de públic final les orientem sobretot vinculades a esdeveniments molt concrets. Aquí tenim una acció de carrer, de street marketing, tenim accions a les fires, participem en totes aquelles fires en les que la muntanya, el senderisme, l'actiu, però també la cultura i també el concepte també del turisme de muntanya hi té un protagonisme essencial. Participem també en esdeveniments com, per exemple, aquest que fèiem a l'entorn de l'illa, aquest que surt a l'angle superior dret de la pantalla, a l'interior de l'illa Diagonal, al hall que hi ha a l'illa Diagonal de Barcelona, esdeveniments que permeten dur la informació del que tenim al Pirineu com a destinació a la població de l'àrea metropolitana de Barcelona. També col·laborem en esdeveniments esportius de gran nivell que permetin posicionar la marca Pirineus al món i aquí, per exemple, a la Seu hem participat en els campionats també de piragüisme, també el Rally Internacional Noguera Pallaresa a Sort, amb la Transpir, amb el Tour de France a la Vall d'Aran i, evidentment, no podia ser d'altra manera, promocionem també i hem participat i hem col·laborat amb la marca, amb el projecte Gastro Pirineus. Per què? 2016 és any en què hem estat nomenats com a Catalunya Regió Europea de la Gastronomia i enteníem que després d'un any del turisme interior i de muntanya en què posem en valor la marca Pirineus, amb un any de la gastronomia en què posem en valor la gastronomia com a element de singularització i d'identitat del país, era molt important que un esdeveniment com aquest, com Gastro Pirineus, permetés fer aquest espai de reflexió per reivindicar també la singularitat i la identitat de la destinació gràcies o a través del flux de la gastronomia. Per tant, molt orgullosos de ser-ne part, molt orgullosos i contents d'haver-hi participat en aquest programa, en aquest projecte Gastro Pirineus. I després, evidentment, el que fem és fer soroll.
Fer soroll a mitjans de comunicació a tots aquests mercats, publicant a mitjans, i aquí tenim Pyrénées Magazine, Wander Magazine, Wanderlust, El Mundo dels Pirineus, Punching Pirineus, publicacions en les que no deixem d'inserir-hi contingut de coses, de propostes, d'idees que es poden fer als Pirineus. Evidentment, amb esdeveniments concrets en els que portem a periodistes a Catalunya, un col·lectiu d'una vintena més o menys de periodistes van visitar Catalunya amb el Pyrenees Meet the Press 2016, els hi vam ensenyar els principals indrets del país perquè després, evidentment, fessin coses que ja han fet, com publicar efectivament les seves experiències a casa nostra. Aquest tipus d'esdeveniments de concentració de premsa aquí ens ajuda a tenir una gran notorietat i una gran difusió. I no oblidem que no estem parlant només de premsa escrita en mitjans paper convencionals, estem parlant també, evidentment, d'influenciadors, de gent que té els seus propis espais online, blocaires, gent que escriu habitualment i que és capaç d'influir amb tercers en la seva decisió de consum turístic. Aquest any, a més, i parlant del relat, i parlant de l'experiència, i parlant de les emocions, hem fet un vídeo, aprofitant que necessitàvem també tenir contingut gràfic, un vídeo que és aquesta aventura de la Marta i d'en Cai. Us convido a que entreu a Visit Pirineus i a la web Visit Pirineus trobareu l'aventura de la Marta i d'en Cai. Li hem donat viralitat, hem volgut veure o hem volgut projectar de quina forma es viuen experiències al territori del Pirineu i, evidentment, l'experiència gastronòmica per part de la Marta i d'en Cai no només no hi manca, sinó que en surt plenament reforçada. Per tant, la idea és els Pirineus de Catalunya són casa teva, és una mica la mateixa idea que estem intentant exposar amb la marca Catalunya. Catalunya és casa teva, Catalunya no és un parc temàtic, Catalunya és autèntica i els Pirineus, evidentment, són autèntics, els Pirineus de Catalunya són casa teva perquè efectivament és un lloc on t'agradaria viure-hi, on t'hi sents bé, on t'hi trobes com a casa. I aquesta és una mica la força, la idea força o la proposta de valor que oferim darrere d'aquest vídeo de la Marta i d'en Cai i aquesta experiència que hi viuen. I aquesta experiència de la Marta i en Cai transcorre amb aquest recorregut que fem per les 11 comarques del Pirineu on viuen experiències i on fan coses. Els portem, per tant, des de l'Alta Ribagorça, Pallars Jussà, a la Vall d'Aran, al Pallars Sobirà, a l'Urgell, a la Cerdanya, al Berguedà, al Ripollès, a la Garrotxa i a l'Alt Empordà, i a cadascun d'aquests punts que veieu aquí i els hi fem viure experiències concretes que després, evidentment, vosaltres podeu seguir a través de la web i a través de la proposta d'aquest vídeo que hem fet de la Marta i d'en Cai. Per tant, intentem donar-hi relat, donar-hi història, i que d'una forma o altra no siguin fotos concretes, flaixos, sinó que tot plegat vingui acompanyat d'un storytelling que és el que ens permetrà que al final sigui més creïble aquesta experiència que fem amb la Marta i amb en Cai. Aquestes propostes acaben tenint també una resolució gràfica per fer-ne publicitat als mitjans de comunicació, sobretot a la premsa escrita, a les revistes especialitzades. Aquests Pirineus de Catalunya són casa teva. I aquí també destacar un esdeveniment. Tot el que hem comentat fins ara va orientat al mercat, però hi ha alguns esdeveniments que és important que siguin també fets amb clau interna. De fet, Gastropirineus està fet amb clau interna. És un esdeveniment, sobretot, pensat perquè els propis residents pirinencs i especialment els professionals vinculats al món de la gastronomia fem reflexió respecte a quina forma podem aprofitar la gastronomia per projectar-nos també com a territori i per projectar-nos com a marca. Bé, doncs, a les jornades Interpirineus que se celebren els dies 22 de novembre a Sort i 23 de novembre al Ripollès són unes jornades amb clau interna per veure de quina forma nosaltres podem treballar entre nosaltres mateixos, això vol dir prestadors de serveis, allotjaments, empreses d'activitats, empreses d'esports d'aventura, agències de viatges, touroperadors, per crear productes turístics més sofisticats, més consolidats. A Catalunya tenim, i al Pirineu especialment, moltíssima oferta de recurs turístic i en canvi no tenim prou producte turístic. Per construir aquest producte turístic és necessari crear xarxa, és necessari que parlem i és necessari que ens reunim al voltant d'una taula per acabar construint productes més sofisticats i, evidentment, que puguem vendre a un preu més alt. Perquè ja ho diu també el nostre pla de màrqueting. Nosaltres, més que més turistes, el que volem és rebre més ingressos per turisme. I per rebre més ingressos per turisme hem de ser capaços d'oferir productes de valor. I aquests productes de valor els podem construir tots plegats, juntant esforços i fent propostes molt més sòlides, molt més consistents i, evidentment, que siguin comercialitzables, perquè si els fem molt bé però no arriben enlloc, evidentment no ens en sortirem. I per aquesta raó, les jornades Interpirineus ens han de servir per això. Aquí fem servir la paraula networking, fer xarxa, fer país entre tots plegats i construir ponts de diàleg i de treball conjunts entre els agents de viatges, entre els operadors, entre els prestadors, entre els allotjaments, tots plegats per acabar realment construint propostes més potents. I amb alguna ponència que ens inspiri una mica, que ens ajudi una mica a sortir d'allà on som per anar avançant. I aquí tenim la ponència d'en Christopher Doyle, director executiu a Europa de l'ATA. L'ATA és la Adventure Travel Trade Association,
segurament alguns dels més potents distribuïdors de producte, en aquest cas de muntanya i de natura i aventura. Jo crec que val la pena que ho tingueu en compte, aquelles persones que no hi estigueu inscrites encara. La data d'inscripció finalitza el dia 17 de novembre. 22 de novembre, Sort, 23 de novembre al Ripollès. Uns dels productes que nosaltres volem destacar especialment, a Catalunya en general el turisme l'hem construït a partir de desenvolupar hubs turístics. I em refereixo sobretot al litoral. Es va desenvolupar en el seu moment Lloret, es va desenvolupar després Salou, es van desenvolupar Roses, s'han anat desenvolupant grans nuclis turístics que han esdevingut, si em permeteu, grans ciutats de litoral turístiques. I, en canvi, hem tingut poca tradició, perquè no ens ha calgut, a crear itinerància turística, que en realitat acaba deixant més recurs al territori perquè permet que es visquin moltes més experiències, major diversitat i més capacitat de viure propostes diferents. Nosaltres creiem que el Pirineu no s'ha de construir a nivell turístic a partir de hubs turístics només, hi han de ser, evidentment, nodes d'allotjament, nodes d'activitat, nodes de servei, però és important, sobretot, reforçar la transversalitat i reforçar la proposta de rutes, d'itineraris turístics, vinculats a la natura, vinculats al senderisme, vinculats al paisatge, vinculats amb la cultura i, evidentment, per què no, vinculats a la gastronomia. De fet, quan nosaltres presentàvem la regió europea de la gastronomia, dèiem que ens agradaria que, en definitiva, nosaltres poguéssim recórrer el territori de Catalunya i, tancant els ulls i només amb el tast, fóssim capaços de saber on som. Perquè, al final, com Pla deia que la cuina, en definitiva, la gastronomia no és altra cosa que el paisatge a la cassola, tastant els paisatges fóssim capaços d'identificar per on passem. Al Pirineu això és possible, perquè poc té a veure la cuina volcànica de la Garrotxa amb la cuina, per exemple, del col·lectiu de cuina de la Xicoia del Pallars o la cuina de l'Empordanet, per exemple. Aquestes propostes diferenciades de cuina val la pena posar-les en valor i val la pena proposar aquesta itinerància gustativa de les persones als territoris per fer una experiència real. I aquí és on entrem amb la proposta d'experiències gastronòmiques, que és una mica el que ens motiva a ser avui aquí. De quina forma podem endreçar propostes de gastronomia que ens ajudin a impulsar la nostra destinació Pirineus com una destinació gastronòmica d'excel·lència. Tenim xefs estrellats, tenim col·lectius de cuina que fan una gran feina recuperant el receptari, recuperant la tradició culinària de cada territori i creiem que això val la pena posar-ho en valor. Això no ha de quedar només pel resident. El resident n'ha de gaudir, però hem de ser capaços de també compartir-ho per reforçar la competitivitat de la nostra destinació. I per això aquestes experiències gastronòmiques. Comencem amb l'enoturisme. Amb l'enoturisme el que volem és posar en valor les DOs que estan vinculades al territori Pirineus i aquí hem fet un esforç molt especial amb la taula de l'enoturisme. Estem també plantejant la possibilitat de poder fer tastos als restaurants. Això hauria de fer part d'aquesta marca d'experiències gastronòmiques a Catalunya. Creiem que és molt important el paper de la restauració en donar a conèixer el vi, el producte del país. Volem també plantejar com a experiències gastronòmiques els cursos de cuina. Hem d'aprendre a cuinar en la forma en què ho feien i en què ho fan els col·lectius de cuina de cada territori i en què ho feien les àvies que ens van deixar l'herència d'aquesta tradició culinària riquíssima que tenim al país. L'oleoturisme és un element que està començant a cobrar cada vegada una mica més d'embranzida, està evidentment lluny del punt on ha arribat l'enoturisme, però l'oleoturisme ha de ser en els propers anys l'equivalent al que era l'enoturisme fa potser tot just 10 anys. I en aquest punt estem començant a obrir molins, començant a fer propostes de tast, començant a posar en valor també el producte de l'oli, que és un dels productes en els que realment podem lluir també qualitat i excel·lència al nostre país. Benvinguts a Pagès 2016. Si alguna de les accions que durant aquest any en què som regió europea de la gastronomia ha de quedar com a llegat per al futur, és, per exemple, Benvinguts a Pagès. Benvinguts a Pagès 2016, el que pretenia ser era un cap de setmana, el que pretenia ser i serà, perquè ja l'anuncio que es repetirà i el que pretenem és consolidar-ho i que es vagi fent en el temps i haurem d'anar-ho ajustant perquè cada vegada sigui més gran i cada vegada sigui millor. Visites a productors, visites a les explotacions agrícoles i ramaderes del país amb un cap de setmana de portes obertes en el que proposem que hi hagi la capacitat de poder oferir visites sense cita prèvia. Això és molt important del sense cita prèvia, perquè l'important és que el ciutadà, la persona que viu, per exemple, a l'àrea metropolitana i que potser desconeix com es cria la vedella del Pirineu o el corder del Pallars, tingui la possibilitat d'anar a visitar aquestes explotacions i que faci una ruta autònomament, de forma lliure, i pugui conèixer els explotadors, pugui conèixer els productors, pugui conèixer efectivament de primera mà la producció i d'aquesta manera aprengui a valorar el producte del país, evidentment després per comprar-lo, evidentment per després incorporar-lo al seu bagatge també cultural.
Benvinguts a Pagès, per tant, ha comptat i comptarà amb aquest logotip, amb aquest tractor, en el que intentem, d'una forma o altra, simbolitzar que això és una experiència que també volem que sigui per tota la família. Aquí després hem fet anàlisi, després ho veurem una mica, de qui van ser els primers, diguem, usuaris d'aquesta experiència de Benvinguts a Pagès, però fonamentalment les famílies, en aquest sentit, els nens hi tenen un paper important i és important, per tant, que a les explotacions preveguin l'assistència de famílies amb nens petits perquè hi hagi realment activitat que els hi faci dinàmica i divertida l'experiència a les explotacions. Benvinguts a Pagès, en el cas del territori del Pirineu, sabeu que es va fer del 17 al 19 de juny d'aquest any 2016. La previsió de cara a l'any vinent és que, tot i que no està tancat perquè ho hem d'acabar d'acordar, però una proposta seria fer-ho al cap de setmana de la segona Pasqua, aprofitant que molts municipis de Barcelona, de l'àrea de Barcelona, fan festa aquell dia, doncs poder aprofitar un cap de setmana de 3 dies i llavors fer un Benvinguts a Pagès amb més possibilitat de poder fer més propostes per tot el territori. Això crec, si no recordo malament, que és el cap de setmana del 4, 5 i 6 de juny, és el primer cap de setmana de juny, en qualsevol cas, del 2017. I la idea seria una mica fer la mateixa proposta, oferir la visita a productors, en aquest cas d'arrossos, cereals, de carns, a productors també d'aviram i d'ous, a productors de lactis i formatgers, a productors de fruita fresca, evidentment, a productors de begudes, també el vi i el cava ha format part també de l'experiència de Benvinguts a Pagès del 2016 i plantegem que també faci part de l'experiència de Benvinguts a Pagès 2017. Evidentment, els fruits secs, les herbes aromàtiques, mel i altres productes dolços, els llegums, l'oli i les olives, el peix, el marisc i els derivats i, evidentment, les verdures, les hortalisses i les fruites. Això és el contingut conceptual dels productes que volíem acostar al públic amb Benvinguts a Pagès. La idea és, per tant, repetir-ho, reforçar-ho, ampliar-ho amb el temps, amb un cap de setmana una mica més llarg i aconseguir efectivament una experiència encara més potent, més explotacions i més visitants. Nosaltres el que sobretot intentem és aconseguir la implicació del territori. Creiem que Benvinguts a Pagès no hagués estat l'èxit que ha estat, ni ho serà en el futur, si no comptem amb la participació de productors, la participació, si em permeteu, entusiasta, de productors d'explotacions agrícoles i ramaderes, d'allotjaments, evidentment. Volem paquetitzar, volem que la gent no només surti i torni de casa seva amb una única visita o un parell de visites en un dia. Ens agradaria que fes estada al territori per conèixer moltes explotacions, diverses explotacions, i per tant fes un cap de setmana integral de Benvinguts a Pagès. Creiem i necessitem i comptem amb el suport de les entitats públiques. Aquí els consells comarcals, a l'hora de fer difusió de Benvinguts a Pagès 2016, han tingut un paper clau i pretenem que el tornin a tenir també aquest 2017. I també amb les agències receptives, aquests dinamitzadors de producte al territori, els que s'encarreguen de paquetitzar, de crear propostes, que les creïn també per aquell cap de setmana. I, evidentment, els restaurants que ara mateix estan ja publicant i proposant el menú Som Gastronomia, que també van estar treballant amb el menú Benvinguts a Pagès, que tornin a fer menú Benvinguts a Pagès amb aquesta mateixa filosofia que inspira Benvinguts a Pagès. Respecte pel producte del territori, respecte pel productor, posar en valor la feina del productor, posar en valor el receptari basat en aquests productes del territori que estem intentant donar a conèixer al públic. Per tant, aquesta és la xarxa de complicitats que necessita Benvinguts a Pagès. I, evidentment, posar en valor també el concepte i el segell de venda de proximitat. El cap de setmana de Benvinguts a Pagès pretén que tingui continuïtat, que tingui la capacitat de poder convidar a alguns d'aquests productors, per què no, a obrir de forma permanent les seves explotacions al públic i, per tant, a obrir un nou canal de distribució de la seva proposta o del seu producte. Vam comptabilitzar aquest 2016 12.019 visites. Aquestes són les que vam comptabilitzar i les que vam apuntar, però ja us puc ben dir que amb algunes explotacions que vam estar visitant, bona part de les persones del Departament d'Agricultura i de l'Agència Catalana de Turisme vam estar fent entre cometes, inspectors de Benvinguts a Pagès pel territori, visitant explotacions. En alguns moments concrets i alguna explotació va haver de deixar de comptar, va haver de deixar d'apuntar perquè tenia fins a més de 100 persones simultàniament visitant l'explotació. I en aquest cas sabem i ens consta que com a mínim un 50% més de visitants no controlats o no quantificats van visitar Benvinguts a Pagès, van fer visita a alguna explotació agrícola i ramadera durant aquell cap de setmana. Per tant, 12.000, calculem que cap baix, entre 18.000 i 20.000 persones vam tenir pel territori visitant explotacions en aquest Benvinguts a Pagès. 182 explotacions que pretenem que siguin més l'any vinent. Ara tenim, a més,
Informació, cosa que fins ara no teníem, anàvem a cegues. Sabem què és el que vol la gent. Hem vist que, per exemple, amb begudes, vi, cava i enoturisme, per dir-ho d'alguna forma, teníem molta més oferta que demanda. És aquesta franja verda que veieu aquí. El cercle exterior és l'oferta de propostes d'aquests 182 establiments i l'interior és la demanda de visitants que realment van rebre. Doncs, efectivament, en el cas, i ho entenem, si fonamentalment són famílies, les famílies amb nens petits no acostumen a buscar enoturisme ni cellers, sinó que acostumen a buscar, evidentment, explotacions en bestiar o altres propostes que siguin més atractives per la quitxalla. En qualsevol cas, informació suficient per donar-nos a nosaltres més dades per poder fer un Benvinguts a Pagès millor de cara al 2017. El 10% d'aquestes explotacions obrien les seves portes per primera vegada. Altres ja havien fet alguna altra cosa semblant en el passat. D'aquestes, el 80% s'està començant a plantejar obrir-ho ja no només amb Benvinguts a Pagès, sinó de forma ocasional o habitual a la venda públic dels seus productes. Per tant, molt contents d'aquest resultat. I després, del 45% de les explotacions que participaven i que feien visites només ocasionalment a petició o a demanda, s'estaven plantejant ja poder obrir de forma regular les explotacions al públic. Per tant, creiem que estem aconseguint aquest objectiu primigeni de convidar a obrir portes de forma més permanent a les explotacions. Els elements millor valorats per part dels professionals que van obrir les portes aquell cap de setmana va ser sobretot la promoció del producte del territori, la posada en valor d'aquest producte i, evidentment, la contribució a promoure el turisme i la mobilitat de les persones al territori. Algunes fotos del que va ser Benvinguts a Pagès 2016, amb aquestes visites, sobretot, com veieu, perfils molt familiars a les explotacions. I ara anem a la demanda. Quins visitants han vingut? 57% famílies. 57% famílies, però compte, pensàvem que encara seria superior a aquest percentatge. Un 21% grups d'amics. Amics interessats per la gastronomia, interessats pel producte. 20% en parelles i bé, un 2% que van anar sols. Més del 90% dels visitants recomanaran la visita a Benvinguts a Pagès, recomanarien els productes que van conèixer i repetirien en una segona edició. Per tant, resultat molt positiu de la valoració de les persones que van viure aquesta experiència. Molt bé, Benvinguts a Pagès, per tant, forma part i ha de formar part del que ha de seguir sent la promoció turística de Catalunya i la promoció del productor i del producte al nostre territori, pensant que la gastronomia és molt més que un restaurant. La gastronomia forma part també, o l'experiència gastronòmica, ha de tenir incorporada també la proposta de conèixer el paisatge i el producte a partir de la proposta dels productors. I per això l'Agència Catalana de Turisme desenvolupa programes de treball específics per poder posar en valor tot això. Altres territoris amb els que ens coordinem, el Patronat de Costa Brava amb el seu Club d'Enogastronomia, per exemple, o la província de Barcelona amb el Cercle de Gastronomia i el Cercle d'Enoturisme, o el Barcelona Food and Wine de Turisme de Barcelona, o, per exemple, la Ruta del Vi o la Ruta de l'Oli de Lleida. Nosaltres, com a experiències gastronòmiques, proposem, per tant, desenvolupar un programa de treball vinculat al programa de marques i segells de l'Agència Catalana de Turisme, en el que treballem fonamentalment amb una marca que diem experiències gastronòmiques, amb un segell que en diem hotels gastronòmics, en el que posem en valor aquells establiments hotelers en els que el cor del negoci comença per al restaurant i després acaben ampliant el seu concepte d'hospitalitat amb l'allotjament, però sobretot en el que l'essència de la proposta és fonamentalment gastronòmica. Aquest segell el que posa és en valor aquest tipus d'establiments. I després productes avalats de gent que fan molt bona feina i que nosaltres els donem tot el crèdit del món i tota la difusió i publicitat que podem. Slow Food per nosaltres és un exemple de model de concepció de la gastronomia que compartim i que, evidentment, els seus criteris els donem per bons i per això els donem recolzament i difusió en allò que podem. I, evidentment, la proposta de Petits Grans Hotels de Catalunya, que també està fent un esforç important per incorporar la gastronomia com un element clau. Aquestes marques i segells amb clara orientació a la demanda, pensades amb clau de consumidor, molt més que no pas amb clau d'ofertant, amb màrqueting online, molt més que offline, cada vegada hem de treballar més amb les plataformes digitals per promoure aquestes propostes, amb el coneixement dels mercats, els hem de conèixer per poder-los oferir allò que volen consumir, amb innovació i, evidentment, també amb orientacions a resultats. El concepte d'hotels gastronòmics que us comentava, sobretot, ofereixen dimensió acollidora i petita, tracte familiar, però especialment excel·lent i excepcional tracte del concepte de la gastronomia.
Amb aquests hotels el que busquem són establiments de no més de 60 habitacions, que tinguin una certificació específica que fan els nostres inspectors i que ofereixin aquesta acollida familiar i molt personalitzada i amb aquesta informació sobre l'allotjament i la gastronomia que estem oferint. Dins de les experiències gastronòmiques, la marca que estem potenciant, volem que s'hi apleguin agències de viatge especialitzades, allotjaments, aules de cuina que ensenyin i que, per tant, la formació és una part important d'aquesta proposta, comerç especialitzat en aquests productes, col·lectius de cuina, responsables d'esdeveniments gastronòmics, llotges i mercats, museus, productors, restaurants, rutes. Aquesta pertinença a la marca, a l'empresa que en faci part, li permetrà tenir especialment visibilitat, una visibilitat privilegiada, excepcional, que oferim a través de les nostres plataformes online i offline. L'ús del distintiu dels nous programes, l'acompanyament i suport a la comercialització, participant en workshops, participant en programes de treball conjuntament amb les altres empreses de la pròpia marca. Evidentment, formació per millorar la competitivitat amb unes condicions especials i, sobretot, accés a intel·ligència de mercat, accés a continguts que ajudin a prendre decisions. Actuacions 2017, doncs, evidentment, un detall amplíssim d'actuacions. Nosaltres tenim previst desplegar moltes de les actuacions del 2017 encara en el marc de la Regió Europea de la Gastronomia i de l'any de la Gastronomia i l'Enoturisme, especialment aquelles que són grans esdeveniments, Paravere Fòrum, per exemple, el mes de març, o les propostes que estem fent amb una altra regió europea de la gastronomia, que és la Llombardia, amb un benchmark, veure de quina forma els empresaris d'aquí es poden nodrir o inspirar en propostes que està fent la Llombardia també per al seu any en què seran regió europea de la gastronomia, que serà el 2017. I, evidentment, el que volem, i aquí tornem a manifestar, és el nostre compromís amb que una proposta gastronòmica i de territori com és GastroPirineus es consolidi i, per tant, aquesta, com dèiem ahir al començar, només sigui la primera d'una llarga llista d'edicions que ens permetin reforçar el concepte de la gastronomia com un dels elements d'identitat clau del Pirineu. Moltes gràcies. Un moment, si fem alguna pregunta. Moltes gràcies, senyor Patrick Torrent, director executiu de l'Agència Catalana de Turisme. Si hi ha hagut alguna pregunta a fer, alguna inquietud, alguna cosa a comentar, jo crec que en línia amb el seu discurs hem tingut la sort aquí durant 2 dies de no només veure palesa tota aquesta realitat i tot el suport que es dona des de l'Agència Catalana de Turisme, sinó que quasi tots, des de la sal, l'oli, els ous, les patates, la carn, el peix, la truita de riu, tot el que ha sortit aquí ha vingut amb nom i cognoms perquè els cuiners s'han preocupat de portar de casa dels seus veïns, petits propietaris i petits elaboradors i productors, els productes aquí dalt, en línia amb el que estàvem dient de potenciar i promocionar el territori. I també en línia del que és GastroPirineus us diria que tot això d'aquí no és per donar color, sinó que és d'entitat, institucions, marques, empreses i gent que ha cregut en nosaltres. I qui en el seu moment també va creure en nosaltres i en aquest projecte va ser el senyor Patrick Torrent com a director executiu de l'Agència Catalana de Turisme. Per tant, en nom de GastroPirineus, li agraïm molt aquesta confiança que s'ha fet gràcies a tots aquest projecte que ara comença. Moltes gràcies. Hi ha una pregunta? Sí. Hi ha una pregunta. Hola. Digui. No, la pregunta és, per formar part d'aquesta marca Pirineus, què tindrien que fer? La marca Pirineus, estem parlant de dos conceptes diferents. Marca Pirineus és la marca territorial, i per tant, de fet, ja en sou part. En la mesura en què sou pirinencs, formeu part d'un territori que ja està adscrit a la marca Pirineus, ja directament feu part de la marca Pirineus. Jo us convido a que feu ús d'aquesta marca, que és la marca que estem nosaltres treballant per posicionar al món. Aquest segell està obert a que pugui ser utilitzat pels empresaris de la marca Pirineus i del territori. Per tant, per fer part de la marca Pirineus no cal, perquè la marca Pirineus és territorial. Altra cosa és fer part de la marca Experiències Gastronòmiques que hem comentat abans. Això és un programa de treball, és un pla d'actuacions en el que hi ha accions de promoció. I per fer part d'això el que cal és senzillament adreçar-se a la web act.gencat.cat, que és ACT vol dir Agència Catalana de Turisme, doncs a la web de l'Agència Catalana de Turisme allà veureu de quina forma podeu esdevenir membres actius de la marca Experiències Gastronòmiques. O en el cas que tinguéssiu un hotel gastronòmic o un hotel que creieu que podria ser hotel gastronòmic, també a la mateixa web trobareu quins són els requeriments per fer part d'aquest segell d'hotels gastronòmics. Però de la marca Pirineus no patiu perquè ja en sou, ja sou part només pel fet de fer part de la marca del territori dels Pirineus. Molt bé, alguna altra pregunta? No? Doncs moltes gràcies, gràcies de nou, senyor Patrick Torrent.